un dissabte més ens trobem a la llibreria Geli per parlar de llibres. I parlem de llibres amb els autors que ens són més propers, tant geogràficament com per qüestions, com és el cas avui, d'amistat. Tot i que també geogràficament es dona el cas avui. Com ja sabeu, han passat per aquí noms àmpliament reconeguts, com Josep Maria Fonalleres, en Martí Gironell, la Maria Mercè Roca, en Toni Sala, entre d'altres. El cas de qui avui ens acompanya és el d'un autor, anava a dir novell, però ara ja no tan novell, perquè ja té força obra feta. Novell d'edat, que som molt joves. Sí, sí, això sí. Aquest rigor de llar no m'han agradat. Ja. I això doncs, ho encetarem doncs, per anar combinant el donar veu a autors ja coneguts i els qui no ho són tant. A Manel és d'Olot, capital de la Garrotxa, comarca que també és la meva, per tant, doncs, avui, per dir-ho d'alguna manera, estic doblement content de tenir aquí un amic i un paisà. Em fa avui una especial il·lusió perquè l'he seguit amb en Manel des dels seus inicis. Ja fa uns anys ens van conèixer a la biblioteca Emilià Xaragall, a Sarrià de Ter, a la presentació d'un llibre d'un amic comú, Martí Gironell, i com diria en Piqué, a llentes de tot, no? Sí. En Manel, doncs, com anava dient, ha tingut la gosadia d'encarregar-me la presentació dels seus llibres aquí a Girona. Jo he anat perdit d'alguna manera perpetrant les presentacions. Però bé, com que ell insisteix, doncs insistirem. Acaba de sortir al mercat el seu últim treball, que tenim aquí davant, Ànimes Negres, i anteriorment havia publicat, que també ho podeu veure aquí, a Can Pistraus, a mig d'enlloc, i precedides les dues de la seva primera obra, Reina, dedicada a qui va ser a la seva dona, obra que encara té molt de recorregut i que ja tindrem temps, si s'escau, de comentar una mica entre totes les altres al llarg del matí. Vaig acabant, doncs, perquè això avui s'allarga un pèl, com que és un amic. Ell el van conèixer a la presentació d'un llibre d'en Martí Gironell i jo, no és que sigui molt tímid, però la Gavi, la meva dona, va ser la que li va fer el contacte, li va dir, tinc aquí el meu escriptor preferit que ha tret un llibre, li va donar Reina, ell evidentment no ho coneixia, però bé, li dic, bueno, segurament ni se l'hi llegirà tan sol. No? I a cap de pocs dies em va enviar un correu de que l'havia llegit, que l'havia agradat molt, i que si volia fer una presentació, sembla que la Gavi li havia proposat, i de seguida vam anar cap aquí a Girona a presentar Reina, i després de Reina, sempre ha estat la Casa de Cultura fins avui, però bueno, ell em va presentar tots els tres llibres, cosa que li agraeixo molt. Doncs començaré a parlar una mica cronològicament dels meus quatre llibres. I el primer és Reina. Doncs jo, com també ha dit en Xavi, jo no vaig estudiar gaire mai. Sí que m'havia agradat molt llegir, però el que a mi m'agradava, no? Les coses que m'interessaven, que era l'humor o era l'esport, era el que més m'agradava. I suposo que aquesta base de lectura doncs, m'ha ajudat a escriure. Però que no havia fet mai seriosament. I que enviava cartes als diaris, havia publicat alguna, i inclús havia guanyat un premi a la millor carta del mes, però res important. Jo estava casat llavors amb la... Estava casat, no? Festejava amb la Rosa Rei i a poc temps de festejar amb ella li van detectar càncer de pit. I tota la nostra relació va estar marcada doncs, per la malaltia. Tot i la malaltia ens vam casar, vam viatjar, ens vam comprar a casa, vam viure, tot i la malaltia, vam viure en majúscula. Les últimes setmanes, els últims dies de vida d'ella i a l'hospital, quan ja era evident que s'acabava, vaig decidir jo sol i em vaig prometre que havia d'escriure la vida de la Rosa, o la nostra vida, la vida que jo havia viscut al costat de la Rosa, l'havia d'escriure perquè creia que valia la pena. La Rosa va morir i 3 anys després d'ella morta, quan jo vaig tornar a estar situat, tornava a estar tot 8 anys després, falta pocs dies per 8 anys de la seva mort, mai oblidat, no ara, ni ara ni mai, però sí que ho tenia doncs, superat, ho tenia al seu lloc, no? Tornava a estar enamorat, tornava a estar bé, dic, ara em posaria a escriure la història de la Rosa. Vaig fer els àlbums, vaig recuperar tots els records i em vaig posar a escriure el llibre Reina. La idea era escriure un llibre per la família, pels amics, perquè tinguessin un record d'ella i que tinguessin un record bonic, no? un record que estigués emmarcat, que fos ben bonic. Vaig escriure, vaig anar a una impremta, per fer-ho jo pel meu compte, perquè la idea no era publicar-ho, només pel meu entorn. No? Ho vaig fer i vaig fer més del compte per mirar si a la gent també li agradava intentar vendre algun més. No? A Olot vaig tenir una... a la Fira de Sant Lluc d'Olot, vaig posar una parada
i tots els llibres que vaig posar a la venda es van vendre, la gent em va demanar, gent que s'havia quedat sense, que el volia, que gent que s'havia quedat que era curt el llibre, que la història era curta, tothom es va emocionar i passava per passejar per Olot i la gent m'abraçava i plorava perquè s'havia emocionat amb la història de la Rosa. I doncs em van animar a fer més, no? Vaig tenir la sort de conèixer llavors a la Magda Oramic, advocada i periodista, la vaig conèixer i ara tenim una amistat també molt, molt, molt gran, i li vaig regalar el llibre. Ella havia tingut càncer, ella per sort l'ha superat i està molt i molt bé. Ella em va fer l'escrit final, que tanca el llibre, va fer l'epíleg del llibre, i a través d'això em vaig atrevir a fer una segona autoedició a Olot, que també es va acabar. Va arribar a Sant Jordi, vaig fer una parada per Sant Jordi a Olot i es va acabar, i la gent em va animar a intentar buscar algú que m'ho publiqués el llibre. Ho vaig enviar a 50 editorials, Manuel Fortis no el coneix ningú, una història sobre càncer, tot i ser una experiència positiva, com he dit, molta gent la tira enrere i moltes editorials ni m'han contestat tan sols. Fes que un editorial de temps d'amics que viatgen, que són molt amics, que n'hi ha un, en Jan, que és el protagonista principal, que està enamorat d'Elisabet, de la seva veïna, està enamorat, però la cosa no va més, són molt amics i la cosa no funciona per fer el salt a ser xicots, i com que no funciona, en Jan intenta lligar amb altres noies, siguin un absolut desastre, no? Perquè jo crec que l'humor, la que fa gràcia, no és que un sigui molt guapo, com és el meu cas, o que lligui molt i que tot li surti bé, sinó al contrari, no? Que sigui una persona que tot li surti malament, amb gràcia, doncs crec que fa riure més. Aquest és a mi és del lloc. Com que a més també va tenir molt d'èxit, anem per la segona edició, la gent em va animar igualment a escriure més històries, i jo tenia més històries perquè s'ha de dir que en el mig del lloc, com a Campi Strauss, moltes de les històries que estan novel·lades i que són ficció, estan basades moltes en experiències meves o d'algun amic o algun conegut, són llavors que sorgeixen d'una història, d'una petita història real, que jo les he novel·lat, doncs, i en tenia més històries, doncs vaig fer una continuació, una segona part, tot i que és individual, el llibre Campi Strauss, de mig del lloc, són els mateixos personatges, la mateixa colla, allà el protagonista principal és en Jan, i aquí doncs, el seu germà, l'Oriol, és el que agafa una mica més de protagonisme, però tornen a ser els mateixos, el mateix tipus d'humor, el mateix tipus d'aventures una mica picants, i que aquí sí que agafa un avió, com es veu a la portada, i se'n van de viatge a Romania, se'n van de viatge, i allà viuen unes aventures molt originals, perquè a més, com que la família és romanesa, doncs vaig aprofitar un viatge a un casament a Romania per anar agafant notes i documentar-me per fer aquesta tercera novel·la. Segona d'humor, tercera novel·la en total. I un dia, quan ja estaven en marxa aquests tres llibres, em va venir. I el títol de Campi Strauss ve perquè és una expressió que a mi em feia gràcia, no? Que queda més fina que dir a la merda o a campixa, ve a significar el mateix, i investigant, resulta que aquesta sembla que aquesta expressió surt d'Olot, no? D'una casa, d'una fàbrica, que jo explico al final del llibre, una persona que ha viscut a l'antiga casa de Campi Strauss d'Olot m'ha explicat la seva història de per què surt aquesta expressió, i també em feia gràcia que fos una expressió garrotxina, olotina. No, però no podia ser pel temps, i començava la mateixa història, però viscuda o mirada des del punt de vista d'un terrorista que anava a fer aquest atemptat. Era la mateixa recorregut de temps, i després la mateixa història vista des d'una persona que anava com a públic a veure aquest president americà a la plaça. La mateixa vista des del punt de vista del cap de seguretat del president, no? I era la mateixa història viscuda, i veus com les mateixes coses són diferents, depèn de com te les mires. I aquesta història, aquesta pel·lícula, em va venir la idea de fer una cosa semblant. I se'm va acudir de fer una història, no un atemptat, però sí una història molt dura, i que a través d'aquesta història dura, fer històries separades, però que estiguessin lligades totes per alguna cosa. El primer capítol d'Ànimes Negres és molt dur, és ficció, tot aquest llibre sí que és ficció 100%, però per desgràcia, la gent que l'ha llegit diu que és molt real. És la història d'un home que ja a aquesta hora, al migdia, un dissabte, està al bar davant de casa seva esperant la seva dona que vingui de comprar per matar-la. I ho fa. Quan passa la dona pel carrer, ella surt del bar i la mata, li talla el coll. Això per desgràcia passa cada dia, massa sovint, a la nostra societat. A través d'aquest assassinat primer, hi ha tota història, com dic, diferent, de gent que va passar pel carrer i es troba l'assassinat de cares,
gent que s'escolta per la ràdio aquest assassinat, gent que té una relació d'una manera amb l'assassí o amb la víctima, però que són tot, tothom, per això el llibre, el títol és Ànimes Negres, perquè totes aquestes persones, aquestes històries independents de la primera, doncs tot tenen, és una manera de dir persones dolentes, no? Persones que tenen l'ànima negra, que per desgràcia n'hi ha aquí, a la societat en tenim masses de, més del compte. Doncs aquí, en aquest llibre, es toca temes tan durs també com a part de la violència contra les dones, es toca el racisme, la corrupció, l'abús de poder, la pedofília i altres temes, no? Les drogues, hi ha molts de temes. I com que no és un llibre d'intriga, perquè al primer capítol se sap qui és l'assassí i qui és la víctima, jo volia que al final hi hagués una sorpresa, però no volia que fos una sorpresa com a vegades els llibres que hem llegit o pel·lícules que hem vist, que et sorprèn, però et sorprèn tant que no t'ho creus, no? Que és un final massa rebuscat, que sí, no m'ho esperava, però no m'ho esperava perquè no pot ser aquest final, no? Vull dir que a més a més aquestes portades, menys Reina, que és la Reina, Reina és una portada que va fer l'editor, tant a Mig del Lloc com a Campi Strauss són unes portades fetes per l'artista internacional Josep Oliveres, la senyora de les Fonts, i que aquesta portada, que a mi m'encanta, és justament de la seva filla, la Jessica Oliveres, l'artista que ara està a Londres, i que està feta sobre, a través d'una foto que van fer en un carrer de Sant Joan de les Fonts, que jo dic soc d'Olot però visc a Sant Joan de les Fonts, soc nascut a Olot però visc a Sant Joan de les Fonts, i aquesta foto és la Gavi, la meva dona estirada al terra, que van fer una foto amb unes bordes negres, un carrer tal com jo volia que fos, no? I a través d'aquí la Jessica Oliveres ha fet aquesta portada que a mi m'encanta. Aquest llibre, a part de la portada i contraportada, que també és al mateix lloc, com es veu, a la portada ja es veu la dona assassinada i l'assassí. Per tant, aquesta no és intriga, però sí que hi ha moltes més coses a dins. No? Jo m'agrada que el llibre, a part de portar la història escrita, doncs hi hagi alguna cosa més. No? Jo crec que aquest llibre, a part de la portada i contraportada, hi ha unes quantes fotos a dins, en blanc i negre, molt xules, que crec que fan que el llibre encara sigui més, tot i ser rectangular, sigui més rodó. No? Hi ha una bona dosi de crítica social. Molta, hi ha. Molta. Per exemple, perquè us ho feia el càrrec, que és curt, en un episodi d'aquests que van confluint, que es diu El banquer, llegeixo els últims paràgrafs, diu, quan em van dir que havia de col·locar les preferents, no vaig dubtar ni un moment que era una gran oportunitat. Per mi el banc, no pels clients, evidentment, però què li importen els pobres. Ara, anys després, surten plorant davant les càmeres demanant els seus diners. Eren pobres que volien ser rics. Hi ha regles que no es poden canviar. Aquesta n'és una. Els pobres ho han de ser sempre. I els rics no només ho han de ser sempre, sinó que ho hem de ser cada dia una mica més. I si tens el poder d'aixafar persones, encara et sents millor. No es pot reconèixer el que ara dic en públic, però és la realitat. Sentir-se superior és un plaer quasi orgàsmic. Clar, un llibre, però és el que hi ha. Li he dit que és un llibre dur, és un llibre... Sense jo no faig tampoc valoració ni critico res, només exposo uns quants dels problemes que tenim avui com a societat. I ho desenvolupo, no? Després quan ho poso més en sèrio. Però no tinc ni un horari, ni uns dies, ni a més jo crec, he intentat a vegades no? Fer una mica, forçar-me i no surt, o no surt o no surt bé, no? Jo crec que a més si m'hagués dedicat, si hi hagués algú que em digués s'ha presentat el llibre a una data, potser ho faria i no sé com iria. Com que això és una cosa que faig també, jo tinc la meva feina que per sort em paga la hipoteca i el menjar, això ho faig de més a més, jo ho faig de la meva manera, que m'agrada molt, que sigui, intento que sigui una cosa agradable i crec que això fa que així arribi al lector, no? Que sigui una cosa que es vegi que ho estic disfrutant quan ho faig. Sí que sembla que els matins se'm posa més bé a escriure, però tampoc és una cosa molt metòdica ni molt. Això sí que les idees venen quan venen, i després sí que treballar-les o sí que ho estàs ficant una mica més en sèrio, dedicar-hi més temps, no? Però a vegades venen les idees que em van venir Ànimes Negres i a través d'aquí m'hi poso davant de l'ordinador, passo hores, intento no, sense televisió, sense música, sense ningú, si pot ser, que és quan millor surt, perquè els homes una mica dispersos sí que som i no podem fer coses alhora, jo quan si escric haig d'estar per escriure.